Arriben les conclusions i amb elles les noves peticions de pena sol·licitades per la Fiscalia perquè aquest delicte es prostitueixi a les institucions i traeixi la confiança dels ciutadans. A Monali mantenen els 6 anys, a Flaquer i Sanaüja els hi rebaixen a 1 i Vicenç veu com els 6 anys inicials es redueixen a 8 mesos. A Miquel Nadal li rebaixen 2 anys, però no li aplica l'atenuant de confessió. Confiesa un senyor que no confiesa, però que trata de disculpar a la senyora Munar. Jo no sé si ha confessado o no ha confessado, o mucho o poco, però desde luego no ha sido relevante y no es merecedora de la atenuación que marca la ley. ¿Cuál es el motivo por el cual el señor Nadal hace un año en esta sala dijo ha sido la señora Munar y hoy dice que no? Porque a lo mejor habría que plantearse que el señor Nadal está diciendo la verdad. A les conclusions, la Fiscalia compara els penedits de Can Domenge amb els de la màfia i l'advocat de Munar parla de procés inquisitiu. El debat és sobre el paper dels penedits. Confiesan los que colaboran es porque ya ven que el Estado funciona y que lo tienen muy mal si siguen en la asociación criminal. Y deberíamos analizar si el señor Vicens, en las condiciones en las que está, ha tenido capacidad de decisión libre. També crida l'atenció l'al·lusió a les boines que fa l'advocat de Núñez i Navarro a l'hora de defensar que els acusats són gent il·lustrada. No són, con perdón, alcaldes de pueblo que van con la boina. Es gente muy ilustrada. Entre les principals qüestions que ha de decidir el tribunal, el paper de Maria Antònia Munar. Per a la defensa secundari i per a les acusacions, clau. Però alguien puede pensar que la presidenta del Consell va a vender el activo, la joya de la corona, el mejor activo que tiene. Y ella se va a quedar al margen. Ella no se entera, no sabe nada, no se mira el expediente. Esto atenta a la inteligencia. La especulación sobre las sabiendas él tuvo que saber o debió saber no nos basta. Son elementos absolutamente insuficientes para fundamentar una pretensión de condena. Nos importa la prueba practicada. No hay una sola huella sobre la posible intervención de la señora Munar. Cada vez que en la causa hay un momento, un hito caliente del expediente, la señora Munar da un paso atrás y firman sus soldados. Y finalmente, cuando hay que adjudicar, tiene el maquiavelismo político de traer a sus socios de coalición al pleno a que voten con ella. El PP era soci d'UEMA llavors i ara governa en el Consell, que exerceix l'acusació. En l'informe definitiu, el seu misser rebaixa a 45 milions d'euros el que creuen que valia el solar i la responsabilitat civil que reclama els acusats passa de 30 a 15 milions. Arriba un acord en sacressa. Què és millor? Obtenir una sentència que mos reconegui una indemnització de 15 o de 20 o de 25 i haver d'estar 10 anys executant béns en resultats incerts en funció de les persones o ingressar ja de manera immediata en la situació que està en les administracions públiques 3 milions i no renunciar a res perquè els altres 12 sí que poden seguir aquesta via si és que no hi ha cap atracament que sembla que no hi serà. I el judici queda vist per a sentència. L'Audiència Provincial ha condemnat Maria Antònia Munar a 6 anys de presó i 25 d'inhabilitació especial per exercir càrrec públic. En Nadal, Vicenç i Flaquer haurà d'indemnitzar el Consell de Mallorca en 12 milions d'euros. Miquel Nadal ha estat condemnat a 4 anys de presó i de 9 d'inhabilitació especial. El considera culpable dels mateixos delictes que Munar, però li imposa una pena inferior perquè la seva responsabilitat jeràrquica era menor. Bartomeu Vicenç està condemnat a 8 mesos de presó i 11 anys d'inhabilitació especial. Román Sanaüja ha estat condemnat a un any substituïble per dues multes de 180.000 euros, a més dels 3 milions que ja ha pactat tornar al Consell.
El tribunal condemna l'exconseller insular d'Economia, Miquel Àngel Flaquer, a un any de presó i 13 anys d'inhabilitació especial pels delictes de prevaricació i frau a l'administració. I l'advocat Santiago Fiol està condemnat a 18 mesos de presó i un total de 7 anys d'inhabilitació per a càrrec públic. A més, Fiol haurà d'abonar els 150.000 euros que, segons el tribunal, va obtenir amb la conducta delictiva. La sentència no es ferma i es pot recórrer davant el Tribunal Suprem. Buenos días. Hi ha hagut gent que m'ha dit, heu de canviar el nom, que això està, té molt mala fama, aquest nom. I, bueno, jo no dic que un nom pugui tenir mala fama, Can de Monja és un nom com qualsevol altre, vull dir, en tot cas, la mala fama seran els polítics que puguin haver fet coses que no havien de fer quan estaven en el seu càrrec, no? És Jaume Nebot, conseller delegat del grup Boussà. Compraren Can de Monja per 100 milions d'euros a Sa Nostra, que n'adquiria els terrenys per prop de 10 milions en una subhasta judicial. Tres dies després haurien pogut tornar a vendre'ls quasi pel doble. Ho penses verdament i dius, vale, que bé, un negoci molt ràpid, no? Però després ho penses i dius, i poses a l'altra banda de la balança, poses tot lo de més, dius, però bueno, si tots els avantatges que veia de la compra, ara les renunciaré només per un benefici ràpid. No m'ho has convencit de cap manera. Ja veig que precisament són els errors que m'ho han conduït en aquestes situacions, els diuen molt netjar d'això. Anem a crear estabilitat, puestos de feina que se mantinguin i activitat, que és el que se necessita. Per a l'empresa, la primera conseqüència de la compra ha estat no haver d'enviar entre 60 i 70 persones a l'atur, com a mínim, durant uns mesos. El projecte que faran a Can del Menja no serà el de Jan Nobel. Thank you.